La Diputació de Barcelona ha posat en marxa la 13a unitat mòbil d'assistència, de teleassistència, que amb seu a Gavà donarà cobertura als municipis de la zona del Delta del Llobregat. Aquest vehicle es posa a disposició dels usuaris del servei de teleassistència per donar-los cobertura el més immediatament possible. Actualment a Gavà assisteixen més de 1.000 usuaris del servei de teleassistència a domicili. Aquesta nova unitat mòbil, però, donarà també servei a la resta de poblacions de la zona Delta. En total, més de 4.500 persones. A més del servei bàsic, també tenim un servei addicional, un servei complementari, que és aquestes unitats mòbils, que permeten tenir un complement més de proximitat a les persones usuàries de teleassistència, en tant que ja van a visitar-les al seu domicili, que els hi fan un seguiment a aquelles persones que estan en situació de més vulnerabilitat o de més fragilitat i que doncs, veuen físicament també com es troben aquestes persones. Les unitats mòbils, com la que avui s'ha presentat, són vehicles tot terreny, equipats amb el material necessari per fer front a diferents situacions. Els professionals que presten aquest servei treballen de manera coordinada amb els serveis sanitaris per atendre qualsevol emergència. El servei de teleassistència té com a objectiu servir de suport a persones grans per garantir la seva independència i millorar la seva qualitat de vida. Per nosaltres, treballar per als serveis de les persones grans de la ciutat és una prioritat. Estem en un context de crisi, no hem disminuït aquests recursos. Ans, al contrari, el que està fent és incrementar-los i, per tant, el que hem d'obtenir, tenim ja 1.055 usuaris de teleassistència, el que hem de fer és parlar, és mirar com podem, per a aquelles persones que encara la demanden a la ciutat, també prestar-los aquest servei que és de bé fonamental perquè és humà, perquè és proper, perquè és el que permet que la persona gran pugui envellir casa seva, pugui continuar vivint en la seva autonomia personal, però tenint sempre algú que vetlla en la distància immediata per ell amb aquestes unitats d'assistència que presentem avui. El servei de teleassistència a domicili ha estat impulsat des de la seva creació pel Ministeri de Sanitat, Política Social i Igualtat, la Diputació de Barcelona i els diferents ajuntaments implicats.